Cada any més de 13 milions de tones de plàstic acaben a la mar. Avui hem vingut a la Safor per tal de comprovar-ho de primera mà. Miquel, anem a buscar plàstic? Sí, anem. Miguel, no hem eixit de port i ja vem la primera empremta de plàstic. D'on ha eixit això? Sí, la major part del plàstic que arriba al mar arriba a través dels rius, les séquies, els emissaris submarins, és a dir, és el plàstic que estem fent servir, que queda abandonat, que el vent va arrastrant i aquest plàstic acaba a l'auia, a les auies superficials que tenim a terra. I d'ahí, en quan plou, l'escorrentia es du al mar. Hola, bon dia! I vostè es troba molt de plàstic a la seva xarxa? La veritat que últimament sí, prou. Prou, prou. I els peixos? Tenen plàstic dins? Nosaltres que no solem obrir-los, perquè duguem a casa, pues, no solen veure. Però què vos diuen? Que sí, que mengen plàstic? Sí, per supost. El que passa és que aquesta setmana, que ha hagut males marees i això, m'agarren molt de plàstic, però gran. Bolses de plàstic, botelles i tot això. Se trobeu de tot? Sí, avui no. Avui ha sigut un dia que no n'hem agarrat massa. Però de normal sí que omplim una bossa de basura, l'omplim plena. Il·lusions dins les maletes, junts. L'has agafat? Sí. Això és un plàstic gran, se'l trobeu massa, d'això? Sí, contínuament. Els plàstics grans estan presents a l'auia i estan surant. El problema és que tot això es fragmenta en trossets menudells que sí que poden fer molt de mal als organismes. I, a més, un dels problemes és que a l'emissari submarí ixen els microplàstics que nosaltres fem servir en els productes de cosmètica o en les cremes dentals. I això és algo que els peixos i els organismes del mar van a confondre en el seu aliment, és a dir, van a ingerir-los. I, Núria, tu eres l'encarregada de donar forma d'investigació a tot això? Pues sí, estem intentant veure des de la zona de Cullera fins a Dénia, on es produeixen les principals entrades de microplàstics, per a que, si en un futur es volen plantejar actuacions per a remediar aquesta situació, pues saber on podem actuar i on podem treballar. Però jo mai... I com es du a terme aquesta investigació? Pues el principal és agafar unes mostres del que n'hi ha en superfície, que s'arrepleguen en una red manta, que té un tamany de poro molt xicotiu per a poder retindre aquests microplàstics tan xicotets, i portem des del mes de juliol agafant mostres per a veure què està passant. Doncs anem a continuar agafant mostres. Núria, hem tret plàstic? Sí, ara anirem al laboratori i ho veurem. En més detall, en la lupa, a veure què trobem en la mostra. Somiadors, arlequins, clowns... Pues tot el que han recollit en la mar, en la xarxa de mostreig, ho tenim ara ací. I com es pot veure... Ací n'hi ha plàstic? Ahí n'hi ha plàstic, tots els trossets de colors, els filets... I clar, nosaltres ho veiem, però els peixos i els moluscos i els crustacis també es confonen el seu aliment, s'ho mengen i nosaltres ens mengem a aquests animals. I això pot acabar al nostre organisme. Pot acabar al nostre organisme i nosaltres també podem ingerir els plàstics encara que mos parega estrany. I, Núria, a quines conclusions has arribat? Pues encara estem acabant d'estudiar-ho, però sí que n'hi ha una diferència entre les mostres que provenen del xúquer o del serpis respecte a les de costa. En una de les mostres van detectar 3.500 microplàstics en una mostra del serpis i en comparació a mostres de zones més naturals o millor conservades de costa, 150-200 microplàstics. N'hi ha prou diferència de plàstic, o sigui que pràcticament has provat que el plàstic ve de terra. La gran majoria del microplàstic entra, sí.